2076. Aprovar inicialment l'expedient modificatiu de crèdits número 4 del pressupost de 2016 de l'Institut Municipal de Serveis Socials de Tarragona. S'aprova? Votació? Vol procedir a votació, senyora secretària? Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya? Sí. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida? Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular? Abstenció. Grup Municipal de Convergència i Unió? Sí. Grup Municipal del Partit Popular? Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya? Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona? Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya? Sí. Per tant, s'aproven per 24 vots a favor i dues abstencions. Grups que desitgen intervenir, explicació de vot.